amb l'esquiador hem fet servir els sensors de l'ultrasons i el de color. Llavors el que farà serà, bueno, farà un petit escalfament primer i després pujarà mitjançant un telarrastre fins que amb el sensor d'ultrasons topeti amb aquest obstacle. Llavors farà un moviment cap arrere, girarà, vindrà cap així, també trobarà aquest obstacle, tirarà cap arrere, tornarà a girar i ja s'enfilarà per tal de fer l'eslàlom. Llavors anirà trobant, bueno, farà un seguiment de línia i anirà trobant els diferents obstacles que els anirà fent amb l'eslàlom. I bueno, quan ja arribi al final, llavors ho celebrarà perquè ha fet molt bona marca. Molt bé. Llavors, per fer això, ho hem anat construint nosaltres primer per parts, no? La pujada és molt senzilleta, amb un bucle i tira recta. Llavors aquí és el moviment dels braços, val? El braç dret, el braç esquerre. Aquest, diguéssim, és el bloc, la seqüència per quan reconeix, per preparar-se, per fer els girs, per preparar-se, per baixar pistes. I tot això gran d'aquí, val? Són l'eslàlom, els obstacles. Aquesta primera part correspon al seguiment de línia i aquesta part d'aquí correspon a l'obstacle. Si és vermell, gira cap a un costat, si és groc, gira cap a l'altre costat i això ho repeteix tres vegades perquè hi ha tres obstacles i aquí en aquesta part d'aquí ja tenim, diguéssim, el tros final. Continua la línia, seguidor de línia fins a trobar l'obstacle que és el que atura tots els bucles anteriors. I perfecte. Fa girs i celebra. I ara, aviam què tal funciona. Aviam si funciona. El campament i comença a pujar. És a dir, mentre belluga els braços, també belluga els ulls, no? Sí. Això ho heu fet? Arriba al final, amb els engranatges col·locats, i ja es col·loca preparat per baixar. Molt bé, fantàstic.